Bueno, des d'aquí felicitar el Meda, no? Perquè han cregut fins al final en què podien portar-se la victòria, això ha sigut. I molt emprenyat, disgustat i decebut amb el nostre equip, no? Perquè hem tingut mentalitat d'un equip petit. Anàvem amb un partit controlat, deu a dalt, amb bones sensacions, de repent hem començat a tirar situacions que no estaven, bueno, a prop de l'aro, hem començat a jugar amb por, ai, i ens hem acabat guanyant, no? I un equip petit pues, sempre va jugant amb por, no? Nosaltres hem de tancar el partit ràpidament de la millor manera possible i tenir tranquil·litat, no? Pues, hem tingut una mala mentalitat, hem anat amb por i bueno, pues, al final amb un triple que ficaran cada 30 intents, no? Pues, avui l'han ficat i ens han guanyat, no? Després entrem a valorar si l'última acció és falta o no és falta, que per mi és una falta claríssima, però com que això no ho controlem, el que sí que controlem és la mentalitat, no? I ha sigut molt dolenta i bueno, crec que hem de fer autocrítica perquè amb coses de les que hem millorat bastant, però si al final tens mala mentalitat, doncs ja passa això de perdre. Alguna millora de cara al següent partit? Bueno, jo crec que les coses de bàsquet les hem de veure tranquil·lament i fredament en vídeo, però jo crec que les jugadores tenen un punt de millora molt gran i d'autocrítica amb el tema de la seva mentalitat, no? Avui hi ha hagut algunes jugadores que estaven molt frustrades i no ser capaces de fer un clic i ajudar-nos perquè totes són molt necessàries. I després, els últims moments, pues, mentalment han estat nefastes, no? Amb una actitud molt negativa, amb por, i això és el que està mirant de manera urgent, que ja et dic, coses de bàsquet també, però les hem de mirar fredament en vídeo, però crec que el més alarmant d'aquest partit és això, no? I al final, amb aquesta mentalitat, pues, competirem partits, però segurament acabem perdent més dels que guanyarem, no? Perquè, bueno, anem amb por i anem com amb una petita pressió per jugar a casa, semblava, no? S'ha de canviar ja. I, bueno, a partir d'aquí, entrenar el dilluns, dimarts, dimecres, divendres i anar a competir a Lanzarote.